Evidentment, la vaga general i l'aturada del país va molt més enllà d'Universitats per la República. Nosaltres hem intentat aportar aquest granet de sorra i aquesta concentració i marxa fins al Parlament. Diumenge el poble va ser el protagonista i ara el que volem passar és el relleu als polítics per tal que proclamin la independència tal com es van comprometre i com estem segurs que faran. Independentment del sí o del no, ja no es tracta d'això, simplement del dret que tenim com a ciutadans. Vull dir, ens ha costat molt tenir aquests drets i ara ens els volen treure i no pot ser. Va, jo crec que qualsevol persona racional i en aquest cas també emocional ha d'estar aquí. Independentment ara mateix d'un sí o un no, jo crec que el que s'ha dit per la tele ja queda molt clar que la quantitat de vots crec que també han perdut per mi, almenys la meva opinió. No són importants. L'important és una mica el que s'ha vist, com l'estat en teoria on convivíem, que és Espanya, com responen, i nosaltres no volem un país així que ens mantingui. Soc espanyol i català i he vingut avui en contra de la violència, perquè per ser espanyol no vol dir que estiguis a favor del que va passar el passat diumenge. A veure, una mica incòmodo, s'ha de dir, perquè som tot gent independentista, però bueno, s'havia de vindre per estar en contra de la violència. A constatar un fet. Estem en contra del que va passar el diumenge, de les agressions i la violència, i a favor de la independència. Jo crec que això la gent de fora ho té que veure i tindrà que valorar com el que és, que la gent de Catalunya vol ser independent i tenim un pes molt important a dir. Avui estem davant del Parlament i no és una casualitat. Estem davant del Parlament perquè hem de demostrar que el defensarem. El defensarem i demanarem que es proclami la República. Visca Catalunya!